Hola, soc la Cèlia, R4 de cirurgia de l'Hospital Trueta de Girona. Què explicar-vos d'aquests 4 anys? Bueno, una gran aventura, conèixer gent extraordinària, disfrutar del que tots estimem, que és la cirurgia, la medicina i ajudar els pacients que més ho necessiten, però també moments molt, molt, molt durs que t'ensenyen cada dia, no? A ser millor professional i a ser millor persona. Us animo molt a tots i ens veiem per Girona.